Niña, WhatsApp, déjate el teléfono. Senyores i senyors, va donar començament la gala de presentació dels capitans 2017 de la comparsa d'estudiants. Amb tots vostès, Mila Albedo Català. Què tal? Molt bona nit a tots. Ja veieu, assentem sola i desvalguda, sense un sentit cavaller que vinga a acompanyar-nos. Mira, carinyo, jo no tinc molta pinta de cavaller, però si et sembla en un ratet puc vindre a tirar-te una maneta. Ara he d'anar amb corrents a casa que m'he deixat les pastes al foc i van a cremar-se. Però Marta, que hasta comes allà. Ja, però les pastes, si es cremen, unes festes sense pastes és com un jardí sense flors. O una mona sense arbres, o un estudiant sense calces negres. Bueno, i això que en esta comparsa s'han atrevit així de falda. Vosaltres creu que durien calçotets o no? Vaya desastre. Una altra vegada me queda composta y sense acompañant. No te preocupes más, Mila. Aquí llega tu superhéroe de rescate. Desde aquel año pasado que te vi presentar con David, no he dejado de soñar con este momento. Estar junto a ti en este escenario, compartiendo bonitas palabras con esta comparsa que tanto amo y sus capitanes. Es la pera limonera. Es más grande que quitarle los rollos a la Mahoma. Es más grande que ganarles a los moros el día 12. Y juro que jamás volveré a pasar hambre. El escenario me envuelve y ¿qué haces aquí? Hola, mira, que mi madre me ha mandado un WhatsApp y me ha dicho que necesitabas ayuda. Y claro, tratándose de ti no podía negarme. ¿Qué haces, Johnny? Res, David, que pareix que Johnny també va presentar la gala d'esta nit. Tremenda situació. Ara resulta que a falta d'un en tinc dos i una presentadora extra. Ara parlarem del tema per veure com ho arreglem. Però ja que vos tinc així, que vos pareix que comencem la presentació. Señor alcalde, señor rector, Concejales, jueza de paz. Presidente de otras comparsas, comparsa hermana de Villena. bona nit i benvinguts al comiat i presentació dels capitans de la comparsa d'estudiants de Viar. Es una noche llena de emoción para los nuevos capitanes y de gratos recuerdos para los capitanes que hoy dan el relevo. ¿Qué les parece si recordamos los bonitos días de mayo que llenaron de alegría estudiantil nuestros capitanes 2016? ¡Qué emoción! Permitidme que diga algo que me hace mucha ilusión. ¡Dentro vídeo! Es una sola así,
Bé, companys, ja us sentit a Pepe. Com cal economitzar, quan fas de presentador, l'altre farà d'azafato. Així que, Toni, t'ha tocat a tu. Vas a ser el primer azafato de la història de la nostra comparsa. Ves anant per el nostre president. ¿David? Solicitamos la presencia de escenario de nuestro presidente, don Pepe Paloma. Demanem la presència en escenari de l'esquadra Dream Team, la família Selva García i l'esquadra Perle Pizarro. Ya, pero al lío que yo quiero ver que nos van a regalar ellos. ¿Quieres ver? Que nos regalen ¿Van a ellos. regalar? Sí. Bueno, me favores. Hombre, sigue. Amén. Venga, ya tenemos el primero. Bueno, yo voy a hablar en castellano. Bueno, he preparado aquí un pequeño croquis. Es una chapuza, pero vamos a ver qué sacamos de aquí, porque me acabo de preparar en el arma mientras me tomamos una cervecilla. Bueno, en primer lugar, por supuesto, dar las gracias al presidente, que yo sé lo que es estar dentro de la junta directiva y esto no tiene precio, y ante todo que queremos darle una gracia, un aplauso de toda la comparsa. Bueno, me toca hablar por parte del día 10 de la escuadra de Dream Team y por parte del día 11 y 12 de los hermanos Selva. ¿Dónde están? Que me han metido bien volado. Primero decir que aquí el fenómeno de mi hermano ha puesto aquí un cuadrito, que tenía que decirlo, que ya lo veréis, que no me apaña un pelo, pero bueno, faena suya ha sido. Nada, de verdad que ser capitanes es un honor, y más representar esta comparsa, y ha sido un año súper divertido, y yo animo a toda la gente que está ahí diciendo ¡guau! Voy a ser capitán. Animo a la gente para que cumpla este sueño, que es muy bonito, ¿vale? Y sobre todo quería dar las gracias a la escuadra de Montroy, que ya no son escuadra, ya son amigos, están aquí acompañándonos hoy, y así que también me pongo pesado, sí, pero otro aplauso para la escuadra de Montroy, por favor. Ya sabéis que quiero la chaveta de
por último, dar las gracias a mi madre, que se preocupa cada año de tener la ropita preparada, la despensa llena, y es un placer siempre. Haríamos un lío, lo que pasa es que muy precisa y no vamos a hacerlo. También diré a los llamadas que fuera. Bueno, para acabar esto, decir que este año, como capitanes, tenemos a un gran amigo, a la escuadra Sarrió, así que otro año más vamos a estar ahí metidos en el tema, así que perfecto. Para nosotros, todo lo que sea buen rollo y buen jaleo, genial. En el chisme este que me he preparado, creo que... Ah, sí. Lo último siempre, y yo siempre me despido con esto. ¡Visca es estudiante de vida! Esta capitania ha sigut molt especial. Dir que si ha sigut un fil conductor d'esta experiència és l'alegria i el bon humor. Ens hem vist, hem disfrutat, en definitiva ho hem passat genial. Els records d'esta capitania ens deixen molt satisfetes i orgulloses al haver vist complir el nostre somni de passar este dia d'amistat i de festa i al mateix temps representar a la comparsa a la que perteneixem i estimem. Amb l'excusa de la capitania hem compartit molts moments al llarg de l'any. Reunions, esmorzars, cervesetes... La nostra amistat s'ha vist reforçada fent que estiguem més unides. Per altre lloc, també ressaltar que aquest dia vam compartir amb les nostres famílies persones molt importants en les nostres vides i que van vindre a acompanyar-nos fent que encara aquest dia fos més emotiu i especial. Volem agrair a totes les persones que ens van ajudar i ens van deixar trajes i complements, ja que molts dels nostres homes i fills no perteneixen a aquesta comparsa. Sense aquesta ajuda no hauria sigut possible. Moltes gràcies. Gràcies a la Junta Directiva, a la comparsa i a tots els que ens van acompanyar aquest dia. Esperem que estiguem a l'altura i també esperem tornar a repetir. Bones festes a tots i felicitar als capitans de Guai que ho passen molt bé. Gràcies. Bueno, hem fet un segon de mayo, jo quería que anaven a pujar des del dia 11 i no les va donar l'esclau. Ara les donen. Com rectificar els de sabios, se les dona i no passa res. Sí, anem a veure els detalls que tenim. Tu eres capità. Munta, munta. Ensenyeu-lo al públic. Este cuadro al que me refería es un poco chapuza, pero de gente chapucera, cuadro chapucero. Regálaselo
comparsa para tener un recuerdo de ella, ¿vale? Bueno, son tantos regalos que nos donen que ni de todo haurem d'enviar a la sala de trofeos. Bueno, despedimos con un fuerte aplauso a nuestros, ¿no? Que cada queda uno. Sí, porque hemos dicho que no vayamos. Queda dentro de defendido. Bueno, les xiques de l'any passat de dia 13 hem pensat en la xica capitana que és en el traje oficial i hem regalat uns manguitos per a la xica que va ja del traje oficial, un coll i uns manguitos perquè se'l posi quan lleve el traje oficial de capitana. Despedémonos con el aplaudiment als capitans 2007. Mira, de qué sorpresa. Y de paso, quiero que Johnny me cuente su experiencia como espada.
del 2017. Y por lo que me han dicho, comenzamos con una familia muy estudiante. I tant, ni més ni menys que 4 generacions d'estudiants, t'explique. Carmen, filla de Cristóbal Català, fundador d'aquesta comparsa, i germana del meu abuelo Ginesos i el tio Luqui, va fer que el seu marit, Juan Sarrió, fos estudiant. D'ells va néixer Juan-Gri i Maite. De Juan-Gri, que vaig explicar. Els estudiants ha sigut el rei, secretari i fins i tot president de la comissió de festes. Però més que res, molt estudiant. És membre de la toga i molt volgut per la quadrilla Francisco, així que amb tals membres dues bones cistelles, Juan Griffith i Julia, que seguint la tradició del seu pare també han pertenescut a directives i són membres molt actius en la comparsa. Per cert, Juan Griffith camina intentant convencer a la seva parella Paqui de que es faci estudianta. També a Juan Gris, Roser, la seva inseparable companya, amb la qual ha inculcat a la seva preciosa filla, Alba, l'amor per la nostra comparsa. I de Maite us explicaré que, encara que per treball ha estat molt de temps fora de l'IA, l'amor a les seues festes i els estudiants l'han fet tornar puntualment cada 10 de maig. I a més, també hi ha villaneros en aquesta comparsa, en aquesta capitania. Lluís Nit, l'home de Maite, que un dia va jurar que no es vestiria de fester, i clar, ese dia no pensava que anava a conèixer a Maite i els seus estudiants. I Jorge, parella de Julia, fester molt actiu a Villena i que pel que es veu acabarà sent estudiant aviat. Por Dios, Mila, me has abrumado con tanta información. Pareces una rosa. Déjame que te diga que eso de ser capitán y estudiante, yo lo aprendí de don Juan Sarrió. Mira, mira. Para ser un buen capitán, es que tienes de amor a la que te votas. Y yo, y le dije, porque toda compañía, la bien, toda la fiesta, la unidad, a la alegría que tiene toda la compañía. Los estudiantes, todo el mundo tenía la alegría, pantalla, ¿verdad? Hay todo el mundo de los que están simpáticos, todo el mundo se merece enamorar y a vivir la vida mejor. A mí, que es una sonrisa, que borracho, a de ver los capitanes, y la herida de los golpes del modo del mundo. Porque somos
presidente, por favor, nos puede acompañar. Llamamos a este escenario a nuestros capitanes en San Vicente, día 10 y 11. La familia Sarrió Catalá. Bueno, bona nit a tots. Lo primer que dic és que no tenia res preparat. Però em sent un poc responsable de que aquestes persones estiguen avui així damunt de l'escenari, tant com Núria, Sílvia i Sònia, que estan ahí sentades. I bueno, no som molt de protocolos ni res, entonces simplement vull dir una cosa i és gràcies. Gràcies a la meva família que justament avui fa un any una loca idea me se va passar per el cap i vaig dir voleu ser capitans? I van dir sí. I així estem. I en especial a mon pare, que sé que si jo no li ho haguera demanat mai haurà sigut capità dels estudiants, però sé que va viure-ho com el que més. I bueno, crec que per part de tota la meva família, inclús de les meves amigues, crec que també enguany aquestes festes van a ser en honor a m'abuelo Juan Sarrió, que ha sigut l'iniciador de que nosaltres siguem estudiants, que tinguem aquest sentiment per aquesta comparsa, per les festes de monos i cristians. I res, desitjar-vos a tots unes bones festes i que visquen els estudiants. Despedir con un fuerte aplauso a la familia Sarrió Catalá.
hostil. Ahora vamos a recibir con un fuerte aplauso a nuestras guapísimas capitanas del día 12. També estudiantes de quarta generació. Es que no es justo. Claro que sí, son les meves cosines. Mira, el conte. Elles són la quarta generació d'una família molt estudiant. A més, són català. Per cert, este any els català han ocupat totes les capitanies. Besnetes del fundador Cristóbal Català, netes de Ginés del Chicano i Milagro, i filles d'Herminio i Alvaro Català. Com no podia ser d'altra manera, el veïnatge català lleva l'espíritu estudiant en el seu ADN, i per això este any han decidit representar a la comparsa com capitanes. Segur que el bisabuelo Cristóbal i l'abuelo Gineso des del cel celebren en orgull aquesta capitania. Joder, milagro. Dice Verónica la Rosa, pero si es que tú sabes más que el informe semanal de actualidad mundial. Bueno, vamos a conocerlo mejor. Ahora me toca a mí. Dentro vídeo. Dentro vídeo.
rellotge per mi molt especial i les meves amigues serials de l'esquadra de tota la vida. I res més, gràcies a tots, gràcies en especial a Pepe també, que ens està ajudant moltíssim, i res, bones festes i visca els estudiants. Segur? Les pedimos un fort aplaudiment a Núria i a Raquel. Bueno, ahora me toca a mí. Sí, hombre, ahora que la había cogido el gusto. Buenas. Mira, cariño, ja estic així. Mari, si un rotllet i unes fugaces per a xuclar els dits, mel de canel. Bueno, Marta, mira que me vas a vindre. Ens queda presentar a les capitanes del día 13 y tú vas a ayudarme. David y Johnny, aprenda zapatos que vos se van a mover. Y hablo la banda más. Vale. Por cierto, David, ¿tú crees que con la experiencia que hemos cogido como zapatos nos pillarían en la Vuelta a España? Y hasta el Tour de Francia. Menos vacaciones nos superaríamos. Bueno, Marta, és el moment de conèixer a les nostres capitanes del dia 13. Així és, Mila. Dos d'elles repeteixen enguany, Júlia i Núria. Però a més, tenim amb elles dos grans estudiantes. Un altre català, Sònia Català Verdú, filla de l'inolvidable Paco Gitano i Paqui la Campana, i Sílvia Crespo Payá, filla de Gregorio Crespo i Ana Payá. Gregorio, estudiant de prof i membre de diversos directius. Les quatre són estudiantes des que van néixer i gaudeixen la nostra comparsa tota la seva vida. Per això, per a elles, aquest dia 13 de maig serà un dia molt divertit i especial e inolvidable. Volen conèixer-les millor? Ara em toca a mi. Dentro vídeo.
La cámara, Demanem la presència a l'escenari de les capitanes del dia 13. Sílvia Crespo, Sònia Català, Núria Gómez i Júlia Sarrió. Voleu dedicar-nos algunes parauletes? I la Sònia. Bona nit a tots. Bueno, tampoc tenia res preparat. Més que estic prou nervioseta, però bé. Bueno, donar gràcies a tot el món per fer possible el dia d'avui. A la família, per supost, català, que este any hem invadit les festes. I, bueno, lo del dia 13, pues mira, no sé com d'aquella manera, una idea loca, vam dir, per què no ser capitanes? I, bueno, jo he estat 2 anys, a més, sense estar a aquestes festes i més orgullosa no puc sentir-me de tindre-les com a amigues i com a companyes de comparsa des que vam néixer pràcticament. Així que gràcies i bones festes i visca els estudiants. Despedim com es mereixen a les nostres capitanes del dia 13. De categoría. En el agobio que tenías al principio, si ya estem acabant. Sí, claro, que mona. Però ara que has vingut a ajudar-me, me'n vaig a descansar un poquet. Seguixes tu? Clar que sí, no es preocupe. Més val tard que mai. Doncs res, és el motor. Una vegada presentats tots els capitans del 2017, arriba un moment molt especial. Hi ha una esquadra a la qual la nostra junta directiva vol fer públic l'agraïment de part de tota la comparsa. Entre altres moltes coses, sí, ho torno a repetir, però és que em va impactar un poc. Es van atrevir a eixir de falda. Però el que realment és d'agrair és que des de fa uns quants anys paguen una banda de música al dia 10, el qual ens fa molt bé al reste, ja que alivia les nostres despeses. Penseu el molt incondicional a la comparsa. Aquesta directiva demana la presència a l'escenari de les representants de la quadrilla Francisco per a fer-los el lliurament d'un merescut regal.
yo estoy aquí representando a la cuadrilla Francisco debido a que tengo un cabo que manda tanto que me dice tú al escenario. Pero bueno, ¿por qué este premio? Este premio para nosotros es muy importante, porque año tras año queremos superarnos, queremos que la comparsa se alegre de que actuamos perfectamente, pero sobre todo yo quiero recordar a dos personas que nos han dejado ya hace unos años, que se llama Francisco Catalá, el gitano, otro catalá más, y Francisco Medina, conocido por el Antica. Para ellos va, que nos vean desde arriba por este medio. Nada más, desearles a todos unas felices fiestas. Gracias. I ara arriba el moment més esperat de la nit, el discurs del nostre president. Per favor, tíos, el micrófono de la comparsa és tot teu. En primer lloc, donar-li disculpes a la família Selva Soriano pel xicotet fallo que han tingut, però tot arreglat, tot solucionat. Bé, estic tan de tentacidal que faig que sigui allà de la família, perquè no m'han deixat baixar. Molt bona nit a tots, autoritats civils i religioses, president de la Mare de Déu, president de les distintes comparses de Vial, comparsa d'estudiantes i amigos, estudiantes i amistos. Avui és una nit en la qual ens enjuntem tots els anys per a despedir i presentar als antics i nous capitans. Bé, esta faena ja està feta. I ara sols em queda que donar les gràcies a totes les persones que hem tingut la sort de poder comptar amb ells per al que ha sigut menester. En primer lloc, m'agradaria despedir i agrair a la meva junta directiva per la seva labor incondicional en aquests 2 anys que hem estat en la junta, al front d'esta comparsa, perquè sense ells jo sols no hauria pogut fer res. En aquests 2 anys, per això vull fer-los pujar així a l'escenari, en companyia meua, ja que l'últim any que anem a estar junts en aquesta junta vull fer-los un gran obsequi. Ells són Fernando Cabal, Imma, Puri, María Belén, algunos no están, pero bueno, Toni, Paco Vilar, Paco Sánchez, Paco Guajet, Miguel, Nadik, José Antonio Marco, Suni, María del Mar, Víctor, Miguel Alcaraz, Pepe y Víctor Mascarilla, que no están. Bueno, secretaria, porta les assessors que presenten que no les puc donar jo soles. Gràcies a tots per la vostra ajuda i avui podem anar.
Bé, en segon lloc, vull donar les gràcies a les persones que han fet possible aquesta presentació, que són Ximo, Imma i Rossi. Gràcies de tot cor, perquè jo sé el que costa fer una presentació, molta faena, molt mal de cap i molts diners. Gràcies també als presentadors per lo bé que ho han fet, per lo bé que han parlat i per saber estar en el puesto i en el lloc que es mereix. Gràcies Mila, Marta, David i Jordi. En tercer lloc, i com no, vull agrair la feina que han fet i el bé que han ballat les artistes d'esta nit, que són Núria, Cristina, Maria Eugènia, Lídia, Maria, Anna i Carolina. No sé les hores que han estat ensaiant per a fer el que han fet esta nit. Moltes gràcies, xiques, i un altre any ja us tornarem a tindre. Bueno, anem a continuar en les gràcies, perquè avui tot és donar gràcies. Ara les toca a les capitals de 2016. Les diré que ens van fer passar unes bones festes, en companyia de tota la comparsa, en les quals ho van passar molt bé. Van saber estar en tot lloc, a les actes i com a uns bons estudiants i estudiantes, complint com toca i representant a la comparsa d'estudiants com es mereix. Gràcies a tots i a totes. Bé, ara vull fer un xicotet per un gran reconeixement en el meu nom i en el de la meva junta directiva a una persona que és estudiant de tota la vida, que vol molt a esta comparsa, que m'haurà llevat l'auditoria i els comptes durant molts anys, que m'haurà fet tornar-nos locos per un cèntim i que mai han volgut cobrar res i que avui, per motius de salut, no pot estar així. Rafael Montes, este clau és per aquí. Les anys que han estat portant una banda, perquè són una quadrilla que tots els anys, en el dia 10, en l'entrar porten una banda de música, per qual pagar per ells i de la qual ens beneficiem tots, la comparsa, en el que això suposa i les anima que continuen en el possible ajudant a aquesta comparsa, que és la seva. Gràcies, quadrilla. I en particular al cabo Ángel Coloma, que és el meu germà, per ser el cabo d'esta quadrilla. Vull recordar també a dos grans estudiants que m'hauran deixat ja, Carlos i Nacho. Gràcies per ser estudiants. Agraïm també la presència de la nostra benvolguda banda de música de Montroi, per tots els ratos de música que m'hauran fet passar i perquè els mals ratos en música es passen millor. Alberto i Sara, moltes gràcies. I ja per primer lloc, donar-li l'enhorabona als capitans i capitanes de les properes festes de maig, que ja les tenim ahir, i desitjar-los que disfruten molt, que representen a la comparsa en tots els actes com toca, i que qualsevol cosa que necessiten, així estem la junta directiva per a lo que faci falta. I a vosaltres, a que vos animeu a ser capitans i presidents de les estudiants, perquè tant una cosa com l'altra són necessàries i tots haurien de passar per així, per aquestes experiències i unes altres millors, però totes necessàries per a que la festa funcioni. I com no, donar-li les gràcies a tots els presidents de les distintes comparses de les bons ratos que hem passat i per lo bé que ho han fet en la festa, que al fi i al cap totes les coses que hem intentat millorar ho hem fet per la festa, perquè si volen millorar les coses hem d'estar units i no mirar a la comparsa que representem, sinó a buscar el millor per a tots i per al poble de Biar.
Bueno, i després de donar tantes gràcies, no vull despedir-me sense donar-li les gràcies a la meva dona, al meu fill, Roberto i Roberto. Per saber aguantar i tindre paciència durant estos anys, que hem estat ficat així, sent el jefe de els estudiants. Moltes gràcies, família. La comparsa d'estudiant vol fer entrega d'un detall a la comparsa de Maneros en el seu 75 aniversari. Per això demana la presència del president José Cristóbal Mitjà. Bona nit a tots. Moltes gràcies als estudiants per aquest homenatge que m'han fet del 75 aniversari i a més als estudiants, a tot el públic que està així. En realitat és que enguany és un any molt commemoratiu per a nosaltres i en realitat us això, donem les gràcies a tots i bona nit. Volia recordar-vos també que la llista de triadors s'amplia fins al dia 14 d'abril. Així no podem una circular. Gràcies a les gestions per part de l'Ajuntament, el que vulgui apuntar-se ja pot fer-ho. Recordeu que és fins al 14 d'abril. I recordeu que així no es pot fumar. Per almenys tindre un poquet de respecte per les persones que no fumen. Moltes gràcies. Ha sido una gran experiencia y es más, prometo repetir. Bueno, mira, cuando me necesites, sabes que ahí estaremos. Gràcies, David. Que bé que tot hagi arribat a bon port. Como bien dices, ahora que estamos en Puerto, ¿qué hacemos? Pues a gaudir del sopar i a ballar fins a l'alba. Gràcies per la seva assistència i... Bona festa i festa! Ho sé molt, però he pensat que no podríem acabar així. És que fa tot molt així, no? Mireu, Juanfets, equips de futbol, cases molt importants de moda, inclusió ho vaig fer en Pilates del Nadal. Així que crec que la comparsa d'estudiants deu fer-ho i ho farà de categoria. Què us pareix si entre tots fem un maniquí challenge? Per als que no sabeu el que és, que pot ser, David us fa una explicació. Sí. El Mannequin Challenge consiste en quedarse quieto como un maniquí y mientras una cámara pasa alrededor de por donde tenga que pasar, tú te quedas quieto y ya está. ¿Y qué pasa si pasa la cámara? Te quedas quieto. Y te quedas quieto, ya está. Solo tienes que quedarte quieto, es fácil. Així que, quan contem hasta 3, ens quedem tots quiets